els alumnes de la Salle Mollerussa faran sessions pràctiques a Magical. Ambdues parts han firmat un document aquest matí en el que s'acorda fer part de les classes de la seva formació al Centre de Referència de l'Audiovisual. L'alcalde de Lleida, el director del Parc Científic i el germà visitador de la Salle Catalunya han rubricat aquest matí el document en el que Magical Media i la Salle de Mollerussa acorden una sèrie de sessions pràctiques de formació per als seus alumnes. La Salle Mollerussa amplia així la seva oferta formativa del món de l'audiovisual. Cal tenir en compte que l'escola ja compta amb material i infraestructures audiovisuals al propi centre on hi destaca un projecte molt vinculat, el de Cúbic TV. Cúbic TV és la televisió online que fan els propis alumnes de la Salle i que té com a principals continguts els que fan referència a la vida del propi centre i de la localitat, Mollerussa. Amb la signatura de l'acord, la formació d'aquests alumnes puja sensiblement de qualitat, ja que podran treballar amb material d'última generació,